Bueno, avui precisament a Horta de Sant Joan, que és una població que ho ha passat molt malament aquests darrers temps amb el tema dels incendis de fa un any i pic, etc. Avui esteu de festa, avui és festa major, principis de setembre, i jo doncs t'agraeixo molt que m'hagueu convidat, perquè és important ser-hi en els moments de festa, quan la gent es diverteix, però també és important ser-hi en els moments en què la gent pateix. Jo vaig viure el patiment de fa un temps enrere i ara veig doncs l'alegria i la festa, no? I sobretot doncs admiro molt, ja ho he dit en el pregó, aquesta capacitat de la gent d'Horta de Sant Joan de tirar endavant davant de les dificultats, aquest caràcter de la gent de no donar-se per vençut, encara que les coses siguin molt complicades. I això és una bona lliçó en aquest moment pel que ens cal a Catalunya. És un bon moment i és el que hem de fer els pobles, que després de moments difícils miréssim els signes en positiu per a poder girar el signe negatiu en positiu. I tirar endavant. Per a que poguéssim tirar endavant, perquè si no ens quedaríem estancats i no veuríem més enllà del front, no? Per tant, agrair tu la teva presència aquí, compartint nosaltres el dia de festa, començament de la festa, que és un dia que aquí s'hi dona molta importància, ho he dit abans, i estem a la teva disposició per a tot el que vulguis. Molt bé, fantàstic. Bona festa. Molt bé, gràcies.